Hola Manolista, com estàs? Us poso una mica, només un trosset dels folders que vaig fer amb inspiració que jo us poso a la capseta de descripció. Només farem un detallet i després hi ha altres coses. Estic en un altre emplaçament, un altre equip, material divers i faig una mica de tastet per això, perquè es vegi que encara que no tinguis grans materials, tampoc els tinc a casa, però amb materials així senzillets doncs també pots anar fent. Mireu el trípode mateix, quin trípode és? Vinga, doncs és això, seguim. Estic gravant en un ampit d'una finestra i se sent les veus del carrer. Aprofito per dir que aquest vídeo el pujo avui 9 d'octubre, que fa 2 anys que vaig publicar el primer vídeo aquí a YouTube. Va ser un junk journal que va ser el reto de setembre. Ja us posaré l'enllaç a la capseta de descripció per si voleu passar-lo a veure. És amb un paper... no és un paper d'aquarel·la, però és que no en tinc. Aquí em vaig passar ja cap a la taula, havia portat també un trípode, aquell primer trípode que tenia fa temps, i ho vaig instal·lar. El paper és un que vaig comprar a un basar i com poso aquí en els rètols, era bastant brillant i costava d'eixugar-se, no anava gaire bé, però la qüestió era disfrutar i vaig voler-ho gravar també per ensenyar, doncs això. Si t'agrada, es pot fer a qualsevol lloc i amb qualsevol material. Si t'agrada i et vols distreure. A casa em disposo a fer ja amb el seu trípode i tot ben posat, a resseguir els dibuixets que vaig fer aquells altres dies.
Bé, doncs se'm va acabar el retolador, el vaig canviar, vaig seguir. I ara ja entrarem amb el retallar. Mira, veus, aquests sí que són els que vaig fer allà a l'ampit de la finestra. Perquè a sota es veuen els altres que vaig fer en aquell paper més brillant. Aquí els estic retallant. Doncs aquí estic ja guardant les floretes que he fet i retallat en la meva carpeta que tinc així amb flors i plantes fetes per mi. I això és tot. Gràcies per arribar fins al final, gràcies per veure els vídeos, gràcies per els likes, els comentaris i el més segur, fins al proper vídeo. Gràcies.